Juanete me lo diagnosticaron en enero de 2017. Me diagnosticaron el juanete, un dedo en garra y luego los otros dos dedos de al lado tampoco toco en el suelo. Me van diagnosticar fa uns 4 anys perquè em feia molt mal, m'estava sortint, se m'estava desenvolupant i vaig anar al metge. Llavors em va passar el traumatòleg. El traumatòleg em va dir que això era cirurgia, que s'havia d'operar. I llavors doncs em vaig fer enrere. Em vaig espantar i vaig dir, doncs no, no m'opero. I el que passa que al cap d'un any o un any i mig després vaig tornar a iniciar el procés perquè vaig veure que cada vegada em molestava més. En principio, haber llevado tacones de jovencita, llevé mucho tacón. No sé si tiene algo que ver que yo tenga las extremidades muy anchas de los pies muy anchos, pero bueno, básicamente el tacón. Em molestava molt, m'agafava com unes rampes al peu, i clar, el problema és també el calçat. A l'estiu, si anava amb xancles, doncs no ho passava tan malament. Però és clar, a l'hivern, duu la sabata tancada, doncs ja no sabia com calçar-me. O sigui, molèsties, moltes molèsties, amb moltes ganes de treure les sabates. Los síntomas que tenía era mucho dolor, inflamación, andando por la calle me hice una fractura de estrés, después uno de los dedos en garra, la uña, ya me nace siempre rota y luego se me producía como un absceso al tocar en el suelo. Bueno, todo así un compendio de cosas que me fueron pasando, pero mucho dolor. Sí, tenia... em feia por perquè, esclar, ja havia partit una altra cirurgia, però aquella era com més... havia de passar per quiròfan perquè era molt més important. I això era com una cosa que pensava, bueno, pots anar aguantant. Mira, compra-te les més grans, compra-te les més... Doncs em feia com de dir, per un galindó, tothom m'havia dit que feia tan mal, i m'havien espantat, la veritat. La operación fue muy bien. La operación fue, me hicieron por percusión en los tres dedos y luego me pusieron un tornillo en el, me cortaron el hueso y me pusieron un tornillo. La operación fue muy bien, muy rápido y muy bien, muy bien. La intervención va a ser muy, muy bien, muy rápida y la verdad es que yo me esperaba muy más dolor. Hay que mentalizarse que durante unos meses no vas a poder hacer muchas cosas y que el proceso es lento, pero cuando ya te crees que empiezas a desesperar es cuando pegas el cambio y ya va todo rodado. Yo estoy muy contenta de haberme operado. L'únic que se'm va fer pesat és la recuperació, perquè jo em pensava que era un pim-pam. Dic, bueno, m'operaran i al cap de 4 setmanes ja podré caminar i estaré llesta. I llavors el metge em va dir, no, no, no facis bromes, perquè tot ha anat molt bé, però ara depèn de tu que això et quedi bé. Llavors vaig prendre consciència perquè sóc una mica colinquiet i vaig dir, doncs res, tranquil·litat, caminar molt poc. Hombre, te condiciona mucho la forma de el calzado, por ejemplo, la forma de vestir. Hay muchas cosas, por ejemplo, que yo andaba mucho, durante un tiempo he estado sin poder andar. Pero bueno, he podido volver a hacer deporte. No, yo no, no puedo correr, no puedo saltar, pero puedo caminar, puedo esquiar. Pues que no tenga miedo a operarse, que aunque que la operación es muy rápida, la técnica ha cambiado mucho y que el posoperatorio antes era muy, muy doloroso y ahora no lo es tanto. Si sigues la analgesia al pie de la letra, no hay problema, no es doloroso. Doncs mira, jo, les meves amigues, que algunes tenen galindons, i em diuen, ui, jo no m'opero, no sé què, tu has sigut molt valenta. Dic, no, valenta no, primer que ho fan tots els metges. Dic, tu no has de fer res, has de posar paciència i així, seguir les directrius que et donen, però que no n'hi ha per tant, que passes uns dies que et fa bastant mal, però avui dia, amb tots els capmans que et donen, doncs és molt suportable.